Fa gairebé 30 anys, Lluís Pasqual es va atrevir per primera vegada amb El Público, un dels textos més complexos de Federico García Lorca, un muntatge icònic del teatre espanyol que es va fer sobre un llit de sorra blava que duia la firma de Fabià Puigcerver i Frederic Amat. Això deia aleshores sobre El Público, veureu que jove, l'actual director del Teatre Lliure. El Público no és exactament una obra de teatre. El Público és l'aventura personal d'un poeta, en aquest cas del Lorca, que es posa els dits a la gola i que vomita una sèrie d'angoixes per primera vegada. Som a la platea modificada per l'ocasió de la Sala Gran del TNC que acull una nova versió de El Público que du la firma d'un director valent com Àlex Rigola. A mi no m'importan les discussions sobre l'amor ni el teatre. Jo lo que quiero és vivir, amar. Que ningú no esperi un fil argumental, això és un viatge poètic entre la realitat i la ficció. El teatre, la vida, el desig, el sexe... Gairebé 80 anys després de la mort irresponsable del poeta, algunes de les inquietuds de Lorca encara sacsegen l'ànima humana. Emperador! Emperador! Rigola és un director intel·ligent i els seus espectacles sempre són una bona tria. Aquests dies, a més, El Público no serà l'únic Rigola de la cartellera. Segueixo recomanant-vos un altre treball que du la seva firma, possiblement molt més assequible i apte per tots els públics. En Joan i jo ens separem. En Joan i jo ens separem. Són els marits i mullers de Woody Allen que en el seu dia també van ser una pel·lícula. Rigola n'ha fet una adaptació brillant amb un conjunt d'actors en estat de gràcia. Una radiografia de la parella divertida i alhora carregada de veritat. I apunteu-vos també a aquestes coordenades. Lloc, Mercat de les Flors, dies, només fins aquest diumenge, dia 20, nom de l'espectacle, Bèsties. Unes bèsties gens ferotges ocupen la carpa de la companyia francesa Baró de Bel, que lidera el català Blai Mateu, fill de Tortell Poltrona, i amb una personalitat escènica molt potent. Humor, poesia, dansa, circ... Aquest espectacle, creieu-me, enamora. Bèsties em va agradar tant, quan el vaig veure ara fa uns dies a la temporada alta, que seria capaç de comprometre'm a tornar-vos els diners de l'entrada si no us agradés. I el que també vull veure, perquè encara no els he vist, són els animals de companyia de l'actriu, poeta i dramaturga Estel Soler. Sorpresa! Aquesta comèdia va començar fent-se en pisos particulars i després va fer el salt al teatre. Ara torna, amb canvis al repartiment, ha fet temporada a Barcelona. Una comèdia agradolça sobre l'amistat i la necessitat d'afecte que tots tenim i que jo afegiré a la meva tria aquesta mateixa setmana. Els Premis Arc 2015 reconeixen per 13è any consecutiu la feina dels professionals de la indústria musical del directe. Entre els 17 guardons atorgats per l'Associació de Representants, Promotors i Mànagers de Catalunya, destaquen els de grups musicals com Charango, per la millor gira internacional, o Mishima, que va obrir les actuacions en un duet inèdit amb Núria Graham i va recollir el premi a la millor gira de sales de Catalunya. El Festival Cruïlla va rebre el premi al millor cicle de música o festival i Lluís Cabrera, fundador del Taller de Músics, va ser distingit amb el premi a la trajectòria professional. Josep Massanés ens porta a l'illa de Menorca de 1780, durant la guerra entre espanyols i anglesos. Camins sense retorn és la primera novel·la de l'editorial Llibres del Delicte que no pertany al gènere negre.
una història d'amistat, coratge i temps convulsos. Per mi és més una novel·la d'aventures que explica anècdotes històriques molt interessants i desconegudes, però jo el que m'agrada fer és crear uns personatges i situar-los en una situació que els posis a prova. Aleshores, vull veure si el personatge té fermesa moral, si és capaç de continuar cooperant, si és capaç de lluitar contra tota esperança. És a dir, es tracta no tant del que fan, sinó del que són, si tenen fusta d'herois o no la tenen. Plaer. Què més pot portar algú allà on sigui? Ets la personificació visible i absoluta de la perfecció. Mr. Frank Worthing i jo ens hem compromès. El meu ideal sempre ha estat estimar algú que es digués Frank. Ser Frank no sempre és sinònim de dir la veritat. El Teatre Acadèmia presenta una de les comèdies més cèlebres d'Oscar Wilde. Dels clàssics del Nadal se'n poden fer versions... i versions... El Jamboree, el Nadal sona a soul, a swing i a clàssics de la Motown, de la mà d'artistes com Iza, la Locomotora Negra o els Tres Tenors. Recomanat pel 33. El bailaor i coreògraf Juan Carlos Lérida presenta El Cante, el segon espectacle de la trilogia dedicada als elements que formen el flamenc. Després d'estudiar el toque, Lérida ens trasllada ara fins a la Lluna per continuar la seva recerca. En aquest espai inhòspit i poètic, s'endinsa amb el Niño de Elche en el cant flamenc i el despulla dels seus estereotips. Pequeño paso para el hombre. El teatre a l'espectacle no s'atura, tampoc el Tria 33. A partir de les 11, en Jofre Font celebrarem els 30 anys dels Pets. Queda lluny aquell Tarragona amb esborrona, Constantí, em fa patir. Jo crec que ningú hagués apostat res per nosaltres, al principi. Ho teníem tot en contra i per començar nosaltres mateixos. No? Érem una colla de gens que tenia molta barra, molta patilla, però poca cosa més. I per parlar de música i de totes les seves facetes, Ovidi Montllor ha estat un dels protagonistes d'aquest 2015. En parlarem també avui al Tria 33. Jo, per mi, l'Ovidi que conec amb la seva part, amb la seva creació, és el mateix Ovidi que jo coneixia. Des de l'origen comú que tenim, el coi i la cançó, diguem que és com, no sé, un germà molt gran. És refugi, és barricada, però crec que sobretot en la dialèctica de la vida i de la lluita, anem a dir-ho així, és una brúixola. A les 10 i també a partir de les 11, tota la cultura, totes les disciplines, i així cada dia, de dilluns a divendres, aquí, al 33.